M'agradaria reviure tot allò que no recorde. M'agradaria aprendre un idioma. M'agradaria agradar a través del meu jo i no del que els altres diuen que ha de ser. Potser també m'agradaria parar-te més atenció. M'agradaria deixar-me de ximpleries i mirar cap al futur. M'agradaria saber el temps que ens queda. Ens queda molt poc de tot, però sobretot ens queda molt poc de temps per a no fer res.